Els Oigan, els amics d'en Jair Domínguez, aquestes persones que donen la seva opinió a internet moltes vegades sense saber ben bé de què parlen. No se sap ben bé, per tant, avui he volgut aprofundir en la cultura dels Oigan, la cultura conspiranoica, diria jo, dels Oigan, eh? Perquè ho són una mica, eh? Darrere de tot hi ha conspiracions, tot ho fan els governs, sí, per fer-nos mal. Sí, bueno, bé, és difícil trobar un Oigan que sàpiga definir la paraula govern, moltes vegades, no? Però... per això hem volgut anar a Yahoo Respostes. Se'm trenca la veu ja només de pensar. T'estàs emocionant, Jair. Sí, perquè és un tema de veritat que pot emocionar més d'un. La pregunta del dia de Yahoo Respostes, bueno, del dia de fa pràcticament 8 anys. És igual, és que no hi ha actualitat a internet. No, tens raó, tot és un bucle. És per això. Un bucle, és Nietzsche, eh? És una cosa terrible. Avui a Yahoo Respostes... Per cert, hi ha gent que avui ha descobert Edgar Secae. Home... imagina't, no hi ha... un vídeo del YouTube que fa 10 anys que corre, hòstia, boníssim, d'un nen que cau al riu. Bueno, doncs mira, és que aquest nen ja és mort. És que aquest nen és mort, és el president de l'FMI. Canvien molt les coses. Atenció a la pregunta de Yahoo Answers, d'avui a Yahoo Answers México. Aseguren que Fidel Castro fue quien ordenó asesinar al presidente Kennedy. ¿Qué opinan? Oigan! Quin tema que els hi plantegen en els Oigan. I, ojo que a dalt de la pregunta hi posa... pregunta resuelta. Toca't els ous. Perfecte, perfecte. Arreglat. Doncs a veure, potser és que hi ha resposta directa de Fidel Castro, que ara està desocupat, com que està una mica per allà, no sé, ho va deixar tot en mans del seu germà, pot estar per internet. Segurament sigui la primera resposta que llegirem d'un senyor que diu: es muy equivocado. Si a él lo asesinan por ser progresista. No sé a qui es refereix, eh? Però és muy equivocado, per tant, està en desacord. Per tant, ja està, pregunta més valorada, tema solucionat. Molt bé. Anem a un altre que diu: los verdaderos asesinos fueron los mismos norteamericanos. No querían la paz con el Vietnam. Porque ello cortaba el negocio armametisco. Oigan. Però com escriuen en aquest estat de nervis que els hi fa oblidar tantes lletres a les paraules? És gairebé un jeroglífic, no, això. Sabeu per què? Perquè la veritat no pot esperar. Clar. Ells ho han d'escriure molt ràpid abans que entri un senyor i els mati. Crec que molta gent escriu i automàticament salta per la finestra. És el que fan, eh? Si no, escolteu la següent resposta, que diu així: no creo que la gente se inventa cualquier cosa, y si hubiese sido verdad el gobierno de EU... ya hubiese dicho que tenían armas de destrucción masiva y demás, y ya hubiesen invadido Cuba, aunque creo que ya inventaron, pero igual. Té que haver una guerra. Doncs una mica sí. És complicat. Esclar, si haguessin volgut això ja haurien atacat Cuba i no ho han fet mai. Però esclar, també Cuba està una mica tutelada per la Unió Soviètica, l'antiga Unió Soviètica, saps? Rússia, tot això, eh? El món està podrit. Atacar Cuba avui en dia, aviam, no... aviam, quina culpa tenen els cubans. Ara és tard, per qualsevol cosa ja s'ho faran una miqueta, eh? Prou feines podrem arreglar el que passa a Cuba. Aneu-hi ara i aviam què. Un altre senyor... diu, atenció, és un paràgraf llarg, però val la pena escoltar. Diu així: ja, ja, si eso fuera cierto, ¿no crees tú que los EU ya hubieran invadido Cuba? Oye, viejo, si ya habían matado a un presidente años antes, a Lincoln, su sucedió Pearl Harbor, se tiraron a las gemelas las torres. No inventes, esos güeyes son capaces de eso y más. No te dejes influenciar así porque sí. Analiza un poco y contextualízate en el tiempo. Pretextos querían para invadir Cuba. Si no, entonces, ¿por qué fueron mercenarios y no marines los que intentaron invadir Cuba? Ahora fue una película americana, no inventes. No te creas todo lo que dicen los gabachos. Però això que ho diu el Yoda. Perquè, escolta'm, un ordre sintàctic molt inquietant, eh? Sí, de veritat. Pretextos querían para invadir Cuba. És que això... és una frase pretextos que... pretextos querían para invadir Cuba. Imagina't en Yoda explicant-li això en el Luke, eh? Què li parles de Cuba tu en el Luke Skywalker? No sé. Però els problemes té, pobre nano. I acabarem amb un senyor que, de veritat, ratlla ja la... bé, és tot un combinat del que els Oigan demanen. És un exemple d'Oigan, sí. Un Oigan de llibre, de manual. Oigan, aquest, com aquest. Després de tot el merder, imagineu-vos que hi ha 40 respostes, n'he seleccionat 4 perquè aviam, sí. Ja es feu una idea del nivell, no? Arriba un senyor i diu, tot en majúscules, i entre frase i frase, 6 punts suspensius... Mare de Déu. Que vol dir fer pausa dramàtica. Sí, tant. Jo no les faré perquè hem d'acabar allà. Però diu... ¿cómo hago para consultarle a Fidel Castro? Para preguntarle, ¿cómo podemos deshacernos del genocida de Bush que actualmente está en la Casa Blanca? Vean que estoy de primero en la lista.
Kane tiene el mail de Fidel, por favor, lo necesito para consultarlo. De urgencia. No me provoquen una arrechera. Soy el fantasma arrechera. Un oigan de manual que tanca la secció d'aquesta setmana. La pregunta era sobre l'assassinat de Kennedy i la vinculació de Fidel Castro en aquest cas. Gràcies, Jair. Gràcies, oigans. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.